Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair al Centre d'Estudis que contés amb el cos de Mossos d'Esquadra per la conferència d'aquesta tarda. És per nosaltres una satisfacció perquè ens agrada estar en tots aquests espais d'informació, de formació, de debat, de crítica constructiva, de crítica destructiva, perquè en definitiva doncs, ens anem, anem enriquint i per tant doncs agrair aquesta possibilitat. L'anunciat de la jornada era, és de fet la resposta preventiva i jurídica davant dels comportaments motivats per odi i discriminació. Per tant, vist l'aspecte més jurídic que comentava el senyor fiscal, a nosaltres ens toca, ens haurà d'explicar com enfoquem la part preventiva per enfocar aquests, eh, aquests tipus de fets, incidents, delictes, eh, etc. I bàsicament, a títol de resum, eh, els diríem que ho enfoquem des de tres punts de vista. El primer seria el de la sensibilització, Segurament aniran sentint eh, termes eh, complementaris i repetitius, doncs, que han sentit amb el fiscal, però entenem que el tema de la sensibilització és important. El segon és el tema del coneixement dels fets. Si no coneixem els fets, no podem aplicar ni mesures preventives ni mesures reactives, si fos el cas. I el tercer, el tema relacional. Amb això seria pràcticament com enfoquem nosaltres la, la resposta la resposta preventiva. I ho enfoquem així perquè si tiréssim de normativa i si tiréssim de, d'E Meroteca i si tiréssim de la llei de policia del 94, hi ha el 94, que és la llei de policia de la policia de la Generalitat de Mossos d'Esquadra, surten eh, termes com els que veuen en pantalla, de servei, de protecció, d'eficàcia, de relacions amb la comunitat. Per tant, entenem que en sensibilització donem servei, que en coneixement dels fets som més eficaços i que relacionant-nos amb la comunitat ens enriquim de tots, perquè entre tots, o en aquest cas per, per complir amb les nostres obligacions, acabem donant protecció a la ciutadania, acabem donant tranquil·litat a la ciutadania en el seu esdeveniment del dia a dia. Això és el que diu la llei de, de la policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra. Però aquesta policia, els Mossos d'Esquadra, els que treballem a Catalunya, han fet nostra també el, eh, la recomanació del Consell d'Europa sobre el Codi Europeu d'Ètica de la Policia. Les activitats de la policia es donen a terme amb un estret contacte amb el ciutadà i el nostre èxit, l'èxit de la policia, depèn en gran mesura del grau de col·laboració que siguem capaços d'establir amb la ciutadania. Sols no anem enlloc, per tant necessitem sumar esforços en tots els àmbits i també en aquests àmbits dels que es tracten, dels que es tracten aquesta tarda. Això segurament deu ser molt fàcil d'escriure i segurament deu ser potser encara més fàcil d'explicar-ho. Però en el nostre desplegament, eh, com hem, hem dut a terme o com hem estructurat el cos de Mossos d'Esquadra per, per contextualitzar com actuem en el dia a dia eh, el desplegament arreu de Catalunya. Principalment està fonamentat, amb, a mi m'agrada dir, en tres cercles amb tres cercles concèntrics, que són els que donen el servei al ciutadà buscant aquesta col·laboració que ens deia el Consell d'Europa. El primer cercle bé representa això són les comissaries que tenim arreu de Catalunya, un total de 85 comissaries distribuïdes a Catalunya i aquest primer cercle més petit seria precisament el més proper a la ciutadania, al teixit social, al col·lectiu que es troba ubicat en aquell municipi o en aquells municipis que dona servei a aquella comissaria determinada. El segon cercle seria la distribució per nou regions policials. Els hi ha sortit en pantalla, RP central, això vol dir regió policial central. Semblant amb aquesta, n'hi ha nou més a, a tot Catalunya i, per tant, el mateix servei de relacions amb la comunitat, d'aproximació amb la ciutadania que trobem en una comissaria, el mateix servei està repetit a nivell regional. I el tercer cercle concèntric que envolta tot Catalunya i que, per tant, tanca el, el globus és a nivell central, on també hi ha el, a nivell de relació amb, les, amb, la, amb la ciutadania. Veuen eh, que en la quarta línia que veuen a la pantalla hi ha un anunciat que diu Oficines de Relacions amb la Comunitat. Això, eh, pràcticament, hi ha aproximadament uns mil agents dedicats quasi ben exclusivitat arreu de Catalunya, dedicant-se eh, a aquesta tasca de relacionar, de conèixer, d'interpretar, d'interactuar, de rebre inquietuds i de donar resposta amb tot el que és el teixit associatiu a Catalunya. Per tant, els serveis de seguretat ciutadana, evidentment, són molt importants, els serveis d'investigació són importants, tots els serveis policials són importants, però interiorment, des de l'organització policial, els serveis dirigits principalment a potenciar aquesta interlocució amb la relació amb la comunitat, els hi donem molta, molta importància quin model apliquem en general i també hi ha molt concretament en eh, a la nostra estratègia i en les, eh, les nostres polítiques. És un puzzle que va encaixant tres o quatre peces i la gràcia és que les quatre peces, com quan fem un puzzle, encaixin bé, perquè només que n'hi hagi una que trontori una mica, si vostès han fet algun podreu una vegada sap que hem de treure la peça i ficar una altra, o en tot cas ens indica que anem per un altre camí. El principal, des del punt de vista de la policia, és la prevenció. Tot el que es pugui fer de manera proactiva o de manera preventiva segurament ens estalviarà molts problemes eh, posteriors. Per tant, els esforços estan en, eh, en la prevenció, en les, en les polítiques de seguretat de, eh, de Mossos d'Esquadra com exemples de, de prevenció que, per exemple, eh, amb, amb els delictes d'odi i discriminació, i que el senyor fiscal ho ha anomenat abans perquè és un exemple que jo sempre dic que ens és molt fàcil omplir la boca parlant de transversalitat, això és molt fàcil, a vegades és difícil dur-lo dur a tema, però des del punt de vista preventiu, el que anomenava el senyor fiscal, és el treball de prevenció que s'ha realitzat en Departament d'Ensenyament, en Fiscalia i en Mossos d'Esquadra, que ha durat 100 mesos en dissenyar uns tallers de prevenció enfocats cap al col·lectiu de gent jove d'aquest país. I principalment, a través del Departament d'Ensenyament, entrem a les escoles, doncs, a explicar moltes coses, però una de les principals que s'expliquen és la sensibilització del col·lectiu de joves cap a totes aquelles conductes d'odi i discriminació que poguessin arribar a fer en un moment determinat o que poguessin rebre en un altre moment en un altre moment determinat. Un tipus de taller, com deia el senyor fiscal, que més que la lliçó magistral o no de la gent policial que estarà al davant, el que es busca és la participació activa i l'autoreflexió del propi alumne que treballa en el taller el que es busca és que el mateix alumne eh, arribi a la conclusió positiva final. I si no arribés a la conclusió positiva final, ara en aquest cas doncs, hi ha a la gent de Mossos d'Esquadra amb el seu tutor corresponent de l'institut corresponent doncs, per eh, reorientar aquesta, aquesta resolució. La segona peça del puzzle és la detecció. Per tant, també en la detecció recau la importància i també en la detecció recau la col·laboració ciutadana, perquè insistirem molt en el tema que la policia per ella mateixa, nosaltres som 18.000 agents en el cos de Mossos d'Esquadra, dels 18.000 agents hi ha aproximadament uns 14.000-15.000 distribuïts en tot el territori. Si amb això sumem eh, 10.000 policies locals, vol dir que hi ha 28.000 agents entre policies locals i Mossos d'Esquadra arreu del territori de Catalunya, però som 7 milions d'habitants. Per tant, eh, no tots els 28.000 agents o no tots els 18.000 agents podem detectar totes les situacions. Per això començàvem amb la importància de la col·laboració ciutadana, també per detectar, també per fer-nos arribar aquella, eh, aquella informació. Si ens falla la prevenció, que ens pot fallar, si ens falla la detecció, que també ens pot fallar perquè no som perfectes, doncs eh, la tercera peça del puzzle és l'atenció que hem de ser capaços de donar a la ciutadania quan ve a la comissaria, en especial a tothom, però en especial estem avui parlant de delictes d'odi i discriminació, per garantir aquesta confiança que també anomenava el senyor fiscal amb la confiança que han de tenir amb les forces i cossos de seguretat que actuen, eh, que actuen a Catalunya. Principalment aquesta atenció va enfocada a evitar la doble victimització de la persona, ja no diguem ni la triple ni si n'hi ha més, vull dir, ens hem de quedar si n'hi ha només amb la primera, i després, també, perquè després del, eh, del corresponent atestat policial que realitza el protocol de Mossos d'Esquadra, preveu que deriva aquesta eh, informació de manera automàtica a la Fiscalia Especialitzada. Per tant, diríem que quasi bé, dit així molt gràficament, d'una manera simultània, quan la policia té coneixement d'un fet relacionat amb delictes d'odi i discriminació, la Fiscalia especialitzada, al cap de dos minuts o de tres minuts, també se li envia la mateixa, la mateixa informació per anar a poder ja fent el seguiment, no sols des del punt de vista policial pel que ens pertoca a nosaltres, sinó doncs, des del punt de vista d'especialització de, de la Fiscalia. Perquè la quarta peça de la puzle és el seguiment que des dels grups d'atenció a la víctima que estan ubicats en cadascuna de les 85 comissaries de Mossos d'Esquadra, realitza a la víctima que ha sigut víctima, valgui la redundància, d'un delicte d'odi i discriminació. Per tant, si necessita algun recolzament més, si les derivacions que s'han realitzat són les correctes, si té algun tipus de dubte, si es continua sentint segur o insegura, etcètera. etcètera. I tot això ho fem des d'un model de proximitat. Si no si no fóssim o intentéssim ser pròxims, veuríem les situacions, si les vegéssim, molt des de la llunyania, molt des de la barrera, per tant, seríem capaços incapaços d'aplicar mesures preventives de seguretat. Tot aquest model que apliquem està recollit, està protocolitzat, amb les instruccions que el senyor fiscal també anomenava i que es van treballar conjuntament doncs, amb la fiscalia, amb les eh, instruccions internes de, eh, de Mossos d'Esquadra. De Però no només eh, hi ha un punt de partida perquè ho diu una normativa o no només hi ha un punt de partida perquè fem una instrucció operativa o no només hi ha un punt de partida perquè fem Eh, en tres, quatre accions, sinó que entenem que és un treball eh, permanent eh, i un treball que s'ha d'anar regant eh, dia a dia. Això és una mica... Al senyor fiscal no li agrada massa el futbol, a mi m'agrada molt, i diuen que el títol que guanyes l'any passat ja no serveix per res aquesta temporada. Per tant, si nosaltres no anem alimentant i no anem millorant els sistemes de treball que tenim, el que haguéssim aconseguit el 2012, el 2010, el 2007, quan es va començar, segurament hagués quedat quedat antiguat, antigua, i, per tant, segurament seria ineficaç avui en dia. La importància de la comptabilització dels fets per tenir coneixement, després veurem, després veurem com ho fem. La importància de la transversalitat i de la relació, per tant, aquella col·laboració ciutadana, sigui a nivell individual, sigui a nivell institucional, que ens pot ajudar a enriquir, que ens pot ajudar a sumar esforços, que ens pot ajudar a tenir coneixement. I aquí hi ha un clar exemple del doncs, de treball relacional transversal que amb els temes de delictes d'odi i discriminació venim realitzant des dels de Mossos d'Esquadra. Des del Departament de Benestar Social, on hi ha una excel·lent una excel·lent relació del dia a dia i un compartiment d'informació, com no podia ser d'una altra manera, el Departament d'Ensenyament, per l'exemple que hem posat abans, des de la sindicatura de Greuges, perquè amb la nova llei administrativa que anomenava el fiscal dels drets de les persones gais, lesbianes, transsexuals, etc., doncs el síndic de Greuges té una figura, un pes important dintre d'aquesta llei no pot ser d'una altra manera des de la fiscalia especialitzada i quan en l'últim apartat posem entitats, no perquè siguin menys importants, sinó per una senzilla qüestió d'ordre, són les entitats, les associacions, els col·lectius, les persones individuals que de manera individual tenien, doncs col·laboren amb nosaltres quan es produeixen aquests tipus de, de situacions. I també, i el fiscal quasi bé tancava la seva exposició amb el món de la seguretat privada, amb els agents de seguretat privada, que a Catalunya hi ha 13.000 agents de seguretat privada que estan distribuïts arreu de Catalunya amb empreses de seguretat, els hi hem transmès eh, informació, els hi hem transmès coneixement, els hi hem transmès sensibilitat, no hem acabat, vull dir, hem començat, eh, perquè són personal de seguretat que estan distribuïts en molts territoris, en, en, en moltes ubicacions dintre del territori de Catalunya. Des de zones lúdiques, on es poden produir fets, com jurídicament comentava el senyor fiscal, des de zones comercials i, per tant, són ulls visibles, molt importants, que tenim al territori i que, per tant, també els hem d'anar formant la formació interna que dèiem eh, que dèiem abans Mossos amb Mossos d'Esquadra amb l'ànim de sensibilitzar i d'anar regant constantment aquest coneixement acostumem a realitzar un parell de eh, jornades formatives anuals per recordar conceptes per recordar la interiorització també hem canviat una miqueta ara el rumb d'aquestes jornades perquè fins ara li donàvem i li donem molta importància als caps de les oficines d'atenció al ciutadà, per tant, als responsables del cos policial d'agafar correctament les denúncies policials perquè després, des de la part judicial, els hi puguem posar el més fàcil possible per fer la seva feina i hem començat a formar, no fa massa, era la setmana passada, precisament també en col·laboració amb el fiscal, hi ha els responsables de Seguretat Ciutadana, per tant, Seguretat Ciutadana per nosaltres, per qui no ho pugui conèixer, són els responsables dels vehicles uniformats de Mossos. Quan vostès veuen un Toledo, per dir el nostre cotxe fins avui doncs, que està patrullant per un carrer els dirigeix un comandament que són els responsables de la seguretat ciutadana d'aquell municipi, d'aquell districte, d'aquell barri, etc. I després també els responsables de relacionar-se amb la comunitat. Amb això volem tancar tot el cercle formatiu de les, de les especialitats de Mossos d'Esquadra més directament relacionades amb els delictes eh, d'odi i discriminació. Aquesta formació i arran de l'aprovació del Parlament de Catalunya de la llei 11-2014, més de caràcter administratiu, també, també incombeix temes en esdeveniments esportius, reforçant el que ja es venia fent, temes d'anàlisis i tractaments de dades o temes dels grups d'atenció a la víctima que també han anat modificant els seus protocols interns en base a la nova normativa que ens ha sortit, que ha estat aprovada pel Parlament de Catalunya. Quan abans el senyor fiscal, i abans aquí també sortia el tema de la comptabilització, dos exemples, suposo que no es veurà, potser des de lluny massa a massa, senzillament el que vostès tenen a la seva esquerra és una pantalla del nostre sistema informàtic on queden enregistrats totes les denúncies que es presenten en el cos policial. Eh, dintre del registre d'aquestes denúncies hi ha un àmbit concret que és eh, l'àmbit de delictes d'odi i posteriorment hi ha subàmbits on d'acord amb la fiscalia s'han classificat amb aquests 6-7 des de temes homofòbics, des de, des de temes d'orientació política, des de temes d'orientació religiosa, des de temes d'orientació ètnica, des de per motius eh, aporofòbics, és a dir, aquell odi cap a la persona eh, que és pobra, etc. De manera que això és el que ens permet traspassar aquestes dades policials del coneixement que hi ha a Catalunya del que es denuncia a final d'any amb, eh, amb una memòria que ens demana al senyor fiscal i conèixer la realitat que s'ha denunciat a Catalunya. Com tot evoluciona i, per tant, a Catalunya, el Parlament de Catalunya ha aprovat la llei administrativa 11-2014, també han hagut d'evolucionar els nostres sistemes informàtics. I la pantalla que vostès tenen a la seva dreta, senzillament, és, també és el registre de denúncies administratives que pugui agafar el cos de Mossos d'Esquadra, independentment d'altres que puguin agafar altres departaments, eh, pel motiu d'aquesta llei aprovada pel Parlament de Catalunya. D'aquesta manera tindrem part penal per un costat, part administrativa per un altre i per tant podrem, donar, podrem saber si ens denuncien el còmput de fets que es produeixen en la nostra comunitat. El... Aquest cartell, els he ensenyat abans al senyor fiscal, només recordar perquè després hi hagués possibilitat d'intercanviar doncs, preguntes eh, i experiències, és el que nosaltres anomenem formació continuada, no només concentrem els responsables dels diferents serveis per anar-los formant, sinó que els intentem facilitar al màxim la feina. La instrucció 22, que regula com s'han de tractar els delictes d'odi i discriminació, té aproximadament uns 36 folis de, de contingut. Si en el cos de Mossos d'Esquadra només tinguéssim aquesta instrucció, seria relativament fàcil interioritzar-la des de la primera pàgina fins a l'última. Però resulta que en tenim moltes, moltes, moltes de diferents àmbits. Per tant, el que hem fet amb aquest àmbit sensible, delicat i amb el que estem enfocats és recordar a les persones de les comissaries el que nosaltres anomenem un decàleg, eh, dels deu paràmetres més importants que marca la instrucció, de manera que si aquest agent policial que rep la denúncia per qualsevol motiu hi ha algun camp que no té interioritzat o que en aquell, motiu, en aquell moment no se'n recorda, seguint aquest decàleg d'aquestes pautes, garantim que aquella denúncia per motius d'odi i discriminació ratlli quasi, quasi bé l'excel·lència, amb la qual cosa garantim o volem garantir que la judicatura, doncs, el que dèiem abans, facilitar-li al màxim doncs, a la seva feina i que, per tant, no ens deixem cap concepte d'aquests que abans des de la Fiscalia anomenaven indispensables per conèixer el motiu de l'agressió. La, de amb aquesta col·laboració ciutadana que dèiem inicialment, ens interessa molt la informació que ens pugui arribar. Quan Mossos d'Esquadra va començar a treballar el 2007 els temes d'odi i discriminació, ja va posar en funcionament una un adreça de correu electrònica concreta per rebre no denúncies, que no serveix per rebre denúncies, sinó per rebre queixes, agraïments, inquietuds, preocupacions, eh, informació d'orientació, etc. Estava molt dedicat al tema homofòbic. Val? Nosaltres el que li hem donat doncs, al llarg del temps, amb l'espai de millora que sempre pensem que tenim, és obrir-lo a tots els camps de delictes, d'odi i discriminació. Per això, si algú de vostès s'apunta a aquesta adreça i algun dia té la necessitat d'utilitzar-la, tots els correus que reben són contestats, no es fixin en la de dalt, que és l'antiga, i per tant hem ensenyat l'evolució, sinó que la que val és mossos.delictes.odi.gencat.cat. Per facilitar també aquesta, aquesta, aquesta informació recollint molt, molt amb aquest treball conjunt doncs, que fem amb la Fiscalia i amb la visió de dades europees de que costa molt de que les persones denunciïn i que hi ha un 80% de, de població que no acaba denunciant, eh, Mossos d'Esquadra ens han ficat, no sé si ens en sortirem bé o malament, no ho sé, ja ho veurem, però sí amb intentar eh, també sensibilitzar als, a la ciutadania individual i als col·lectius i a les entitats en particulars de que qualsevol situació que creguin que puguin eh, atentar eh, des del punt de vista d'odi i discriminació s'adrecin a una comissaria de Mossos d'Esquadra per posar-ho en coneixement. Nosaltres, en la nostra organització, de fet hi ha una comissaria específica que, entre d'altres qüestions, vetlla per estudiar quins tipus de missatge podem fer arribar a la ciutadania per poder-los sensibilitzar també, que denunciïn, que expliquin, que els atendran i que amb una comissaria de Mossos el que trobaran serà respecte, trobaran diàleg, trobaran informació, trobaran coneixement sobre, sobre, sobre el fenomen i, si a més, i a més a més trobaran que si no queden satisfet poden presentar també una queixa com, com han estat eh, tractats. Per tant, des del nostre servei i conjuntament amb aquesta comissaria específica que constantment estem mirant quin missatge, quina imatge, quin, quines paraules podem adreçar als ciutadans perquè aquest 80% europeu, com a mínim aquí a Catalunya, que també hem sigut pioners en molts temes, doncs puguem a fomentar la presentació de la, de la denúncia. Quatre conclusions per acabar. Estem molt satisfets de que Mossos, Mossos d'Esquadra té una línia estratègica definida i clara en l'àmbit dels delictes d'odi i discriminació. No els hi diria això si només ho pensés jo o l'equip de persones que treballem, que treballem en l'àrea, sinó que rebem aquests inputs des de la fiscalia, des d'entitats, des d'organismes europeus, des d'organismes estatals, que ens demanen que expliquem el model, que com deia el senyor fiscal, copien i benvingut sigui la còpia en aquest cas, doncs de les instruccions i que, per tant, ens sentim, ens sentim satisfets de que puguem aportar eh, aquesta manera de fer. Fem sempre un reconeixement a tota la gent que ens ajuda a sumar esforços. Per tant, des del ciutadà anònim individual, fins a l'entitat més crítica amb Mossos d'Esquadra, fins al a a col·lectiu més eh, positiu amb Mossos d'Esquadra. Tota l'aportació i tot el treball és positiu, des de l'administració, des de les entitats, des de la ciutadania eh, individual. No podem fer res més que reconèixer-ho amb allò que els deia abans, que sols no arribaríem enlloc, sols no seríem capaços d'aplicar aquestes estratègies de seguretat. Estratègies de seguretat que, si bé la part principal de complir-les o d'aplicar-les correspon als professionals en la matèria i, per tant, correspon a la seguretat pública, també és cert doncs, que eh, tothom pensem que ha d'ajudar, ha de col·laborar, com per exemple amb el que dèiem ara de la presentació de les denúncies eh, a comissaries i malgrat la satisfacció de, del treball iniciat 2007 i avui estem al 2015, som molt, molt conscients que sempre hi ha un espai de millora per eh, potenciar les accions. De la mateixa manera que hem adequat els protocols i vam començar amb un comunicat intern que els deia el senyor fiscal i ara està protocolitzat, vam començar amb un correu electrònic, ara n'hi ha un altre. Vam començar amb un sistema de transmetre la sensibilització als joves i ara n'hi ha un altre. Som conscients que no hem acabat aquí i que, per tant, hem anat millorant des de l'inici de la nostra feina. Ens equivoquem, ens agrada reconèixer-ho i aprendre i, per tant, estem segurs que ens queda espai de millora per recórrer perquè la societat és exigent, els ciutadans exigent i amb raó i nosaltres tenim l'obligació de donar la màxima i millor resposta possible en cada situació i més concretament en aquestes que afecten d'una manera tan sensible a les persones. Per la nostra part res més, a mi m'agrada agrair-los l'atenció que sempre tenen, però sobretot m'agrada agrair la suma d'esforços que tenim de molta gent i que per tant esperem que continuem tenint. Moltes gràcies. A la seva disposició, qualsevol pregunta que hi hagi la contestarem el millor que sapiguem. Gràcies.